Bona tarda, gràcies per haver vingut. Avui comencem aquest cicle que es diu Natura i ciència al parc, continuïtats i discontinuïtats de les ciències naturals a la Ciutadella, que està organitzat dins el programa de col·loquis de la Societat Catalana d'Història de la Ciència, en col·laboració en aquest cas amb la institució Milà i Fontanals, i en el qual pretenem fer una mirada històrica al parc com a espai de ciència a la ciutat, i un espai que no només és un contenidor de institucions científiques, sinó que l'entenem com un actor també, com contingut propi. I farem una mirada dins del context local de Barcelona, amb dues sessions dedicades a mirar el parc de la Ciutadella i les seves institucions, però també inserir-lo en el context europeu, amb la tercera sessió que farem un cas comparat amb el cas de Viena. I la idea d'aquest cicle també és una mica no només presentar les recerques que s'estan desenvolupant en aquests moments al voltant de les ciències naturals a la Ciutadella, sinó també mostrar la complexitat de les relacions entre ciència i societat en el context històric i establir lligams amb el present i veure doncs, què tenen a dir aquestes històries en l'actualitat quan parlem de ciència i quan parlem de patrimoni científic, sobretot doncs, en aquests moments no, que, bueno, que s'han mogut el Museu de Ciències Naturals cap al fòrum i, bueno, i que hi ha projectes de futur per al museu. I la sessió d'avui està dedicada al Museu Martorell i als donants que van fer créixer les col·leccions a principis del segle XX, i anirà a càrrec de Ferran Aragón. Havia d'acompanyar-lo José Pardo, però bueno, s'ha posat malalt i llavors doncs, no ens podrà acompanyar. Unes breus paraules sobre qui és en Ferran, per qui no el conegui. Ell és doctor en Biologia per la Universitat Pompeu Fabra el 2008 i magíster en Història de la Ciència per la Universitat Autònoma de Barcelona el 2012, on va fer el treball de recerca Anàlisi prosopogràfica del catòlic catalanisme científic en els anys 1904-1910, i actualment desenvolupa un projecte de tesi doctoral en el qual estudia les interseccions entre ideologia i ciències naturals a Catalunya en el tombant del segle XIX al XX, i actualment doncs, estan enllestint amb José Pardo un capítol dedicat a la història del Museu de Ciències Naturals per al llibre Barcelona and Urban History of Science and Modernity, que sortirà publicat l'any que ve. I ara ja sí, dono la paraula. Bona tarda a tothom. Bé, com ha dit la Laura, al col·loqui d'avui ens centrarem en la història del Museu Martorell i farem un recorregut a les quatre primeres dècades d'existència del museu des de 1882, que és quan es va inaugurar, fins 1924, que és quan el cop d'estat de Miguel Primo de Rivera desfà la Mancomunitat de Catalunya. La nostra intenció avui és defugir una mica la història institucional del Martorell i tractar de presentar una història del museu que ens permeti copsar el paper social que aquest tingué en el tombant del segle XX. I això pretenem fer-ho a través d'analitzar-ne els seus sectors, i principalment parlarem dels donants del museu i dels objectes que aquests incorporaran. Val a dir que aquesta aproximació a la història del museu podem fer-la gràcies a que el Museu de Ciències Naturals conserva un extens patrimoni, tant documental com material, patrimoni que en bona mesura resta per explorar des del punt de vista històric i que encara té molt a dir-nos. Començo per una sèrie de, abans d'entrar al Martorell, unes idees generals que per la major part de vosaltres, que veig que sou una audiència principalment d'historiadors de la ciència, us sonarà ja, bueno, com, bueno, que ja ho sabeu, no? Que ja ho sabeu perfectament, però bueno. Ui, com es veu això? A veure si ho podem arreglar, perquè aquí no es veu res.
pitjor. Fatal. Ei. Tema de cables. Val. Bueno, el tema és que la neutralitat científica no existeix. Encara avui en dia existeixen tesis neutralistes sostingudes per alguns divulgadors que afirmen que la ciència no adquireix connotacions polític-ideològiques fins que un cop produïda pels científics, uns altres personatges aliens a ella se n'apropien. Per a nosaltres la ciència en realitat és una pràctica desenvolupada per persones inserides dins d'un context sociopolític, evidentment, i aquest context influeix a les idees científiques de la mateixa manera que les idees científiques tenen una influència en l'entorn polític i social. Ciència i societat es troben enllaçades a través d'una complexa xarxa d'influències mútues i és allò que anomenem coproducció entre ciència i societat. Avui el nostre anàlisi del museu ens donarà diversos exemples d'aquesta coproducció que espero que siguin prou convincents. Perquè per a nosaltres, un museu d'història natural és molt més que un espai on es fa recerca i s'ensenya ciència, és també un espai mediàtic, un espai amb capacitat per transmetre símbols i alguns símbols d'aquests poden ser símbols ideològics. Entre moltes altres coses, un museu de ciències és un lloc de confluència o d'intersecció entre dos sistemes simbòlics, els de la ciència i els de la ideologia. L'exemple que podeu veure a la pantalla és una cita de Joan Cadevall, el professor i botànic que va escriure La flora de Catalunya, i és una cita que va aparèixer en l'any 1906 en el butlletí de la Institució Catalana d'Història Natural, la revista científica de referència per als naturalistes de l'època. I aquesta cita l'he escollit perquè crec que dona una visió molt clara de quina manera poden confluir aquests dos mons de la ciència i la ideologia. La cita diu: les daurades flors de l'Helianthemus i Fumanes, amb la terminologia científica, complenaven els matges dels sembrats, separant estretes feixes guarnides de roselles, formaven les barres naturals d'una colossal senyera que conejava el cim del Montcau, saludant aquell esclat de la vida catalana. Aquest exemple és especialment pertinent perquè veurem la relació que tingué el Museu de Ciències Naturals de Barcelona precisament amb el moviment, amb la branca del catalanisme polític més conservadora del principi del segle XX. Ara sí, anem ja cap al museu. El Museu Martorell fou el primer museu públic de la ciutat i en una etapa inicial es tracta d'un museu eclèctic, no era un museu d'història natural només, sinó que contenia col·leccions de tot tipus. El seu origen es remunta a l'any 1878, quan Francesc Martorell Peña, un corredor de borsa i col·leccionista, llega a la ciutat de Barcelona la seva llibreria privada i les seves col·leccions de numismàtica, arqueologia i malacologia, junt amb una quantitat de diners per a construir un edifici on ubicar el seu llegat i que aquest serveixi d'il·lustració per a la ciutadania. L'edifici fou obra de l'arquitecte Josep Fontserè i es tracta d'un edifici de tres cossos, dues plantes laterals i un cos central on hi ha una sèrie de capitells que aguanten un àtic i sobre l'àtic un pòrtic amb l'escut d'armes de l'Ajuntament de Barcelona. El museu s'ubica dins del Parc de la Ciutadella i el que us puc dir és que ni el fet de que el museu provingués del llegat d'un patrici de la ciutat, d'un prohom de la ciutat, ni la ubicació del museu dins del parc, ni molt menys l'arquitectura del Martorell són fenòmens extraordinaris. Aquí podeu veure una sèrie de museus ubicats a les grans metròpolis europees. Aquesta és la Galeria Nacional de Berlín. Aquest és el British Museum.
a Londres, també a Yorkshire o a La Plata, a Argentina, tenim aquest tipus de temples de ciència amb aquesta arquitectura neoclàssica que ja de per si conté una sèrie de símbols. Per una banda, és una arquitectura que dona prestigi a la ciutat, és un símbol de modernitat en l'època, i per l'altra investeix d'autoritat les pràctiques i les persones que l'edifici conté, i en aquest cas les pràctiques científiques. Els primers museus d'història natural daten de les darreries del segle XVIII, però és durant l'últim quart del XIX que aquest model d'espai públic coneix un gran èxit i s'expandeix des de les capitals d'estat europees cap a la pràctica totalitat de les capitals provincials i de les colònies. Tot aquest fenomen té molt a veure amb la consolidació de les elites burgeses dins la societat i especialment amb el seu artefacte polític, la nació i el nacionalisme, en un context en el qual el que toca és transferir una identitat comunitària i la idea d'un projecte comú a tota una societat, té tot el sentit del món que els homes rics i il·lustres que abans atresoraven la seva cultura en gabinets privats, ara busquin il·lustrar la ciutadania a través d'espais públics, com els museus. És a dir, els museus d'història natural d'arreu d'Occident i colònies foren dinamitzats per les elites burgeses locals. Si ara ens fixem en el Martorell, aquí tenim uns diagrames que mostren a la banda esquerra, tampoc es veu gaire bé, Sí, es veu? A la banda esquerra, la composició de classes socials dels donants del Martorell entre l'any 1882 i el 1891, la fase eclèctica del museu. A la dreta, el lloc d'origen d'aquestes contribucions. Com veiem, les capes més altes de la societat, en vermell, ja estan altament representades. En capes altes ens referim a aristocràcia, terratinents locals, industrials i els funcionaris. Per tant, un sector molt minoritari de la societat està representat en un terç dels donants del museu. També és molt significativa l'absència de les classes populars, de la qual parlarem més endavant. I en el gràfic petitet el que podem veure és que només un 15% dels donants en aquesta època es dediquen a la pràctica de les ciències naturals. Això ho comento perquè ho compararem amb el que passarà més endavant. La naturalesa de les donacions fa un retrat eloqüent del poder dinàmic i de les pràctiques d'aquests donants de classe alta, dels seus interessos eclèctics perquè podem veure que pràcticament un terç de les donacions són d'origen exòtic o colonial i un 30% restant que són d'origen regional, en realitat la meitat d'elles provenen de caceres. Aquells que organitzen caceres, aporten els seus trofeus, els que tenen interessos a les colònies o a l'estranger o fan viatges diplomàtics o simplement viatges de plaer, proveeixen el museu amb objectes, donant-li un pur estil colonial. D'altres, com el marquès de Marianao, que és el personatge que surt més a l'esquerra, tenen sous privats d'espècies exòtiques que quan es moren s'entreguen al museu perquè es naturalitzin. Per a l'alta societat catalana de l'època i també per a les classes mitjanes que aspiraven a entrar en aquesta alta societat, la donació era un acte de promoció social. Penseu que les entrades per donació al museu eren freqüentment ressenyades a la premsa local, com podeu veure en l'exemple de dalt, que és del diari de Barcelona, 1891. I d'aquesta manera, un ciutadà podia mostrar públicament el seu compromís cívic i patriòtic, la seva generositat, el seu desprendiment, etc. De manera
que entre 1882 i 1891 les donacions comencen a acumular-se dins del Martorell sense cap mena de pla preestablert, només en funció de les preferències i els gustos de la diversitat de donants que el museu té, no? Amb un absolut eclecticisme. Aquest acúmul acaba generant una crisi quan l'any 1891 Artur Bofill, que és un personatge del que parlarem ara més endavant, i que en aquell moment és el director accidental del museu, demana al consistori barceloní, a l'Ajuntament, adquirir una col·lecció que s'oferta a París, l'anomenada col·lecció Baron, que conté 12.000 peces fòssils que són representatives dels fòssils europeus i que podien servir com a col·lecció de referència per a l'estudi que volguessin fer dels estudis paleontològics que volguessin fer els naturalistes catalans. En aquell moment es genera un debat en el consistori en el qual es posa de manifest realment que el Martorell no té cap mena de pla i després d'un debat una mica tens on alguns dels regidors es neguen a comprar la col·lecció, s'acaba apostant per les ciències naturals, s'acaba comprant la col·lecció i 2 anys després Artur Bofill seria anomenat director del museu. Així arribem a la segona etapa del museu, del Martorell, en el qual ja el museu es dedica exclusivament a les ciències naturals. Aquesta primera etapa l'entenem com una fase preparatòria, fase durant la qual comença a esbossar-se, juntament amb els plans de desenvolupament del museu, un nou perfil ideològic basat en el catalanisme conservador i el catolicisme. Entre 1892 i 1906 succeeixen una sèrie d'aconteixements dins i fora del museu que són fonamentals per comprendre aquesta progressiva orientació ideològica. Fora del museu, la renaixença de caràcter romàntic i medievalista deixa pas a l'eclosió del catalanisme polític, una nova generació d'intel·lectuals, principalment sorgits de les classes mitges i molts d'ells dedicats a professions liberals, creuen que les velles formes de fer política estan exaurides i aposten per una intervenció política en tots els camps de l'esfera pública. L'associacionisme pren un paper fonamental en la difusió de l'ideari catalanista i en el plànol de les ciències naturals, el Centre Associacionista de Catalunya, però principalment la Institució Catalana d'Història Natural, jugarien un paper fonamental a l'hora de relligar ciència i política. Val a dir que a Catalunya pràcticament no existia la professió naturalística i la investigació de les ciències naturals va recaure en gran manera en aquestes associacions d'aficionats. La Institució Catalana d'Història Natural fou fundada per un grup d'estudiants de la Universitat de Barcelona que no tan sols compartien una passió científica i un ideari catalanista, sinó la militància en l'activisme catòlic. De fet, el lema de la institució, que el podeu llegir aquí en llatí, fou durant molts anys el lema de la institució i estava extret del Concili Vaticà I i ve a dir que no pot haver-hi veritable divergència entre fe i raó. O en altres paraules, que la bona ciència és una ciència catòlica. Aquesta visió catòlica, patriòtica i conservadora de la ciència trobarà el seu referent polític en la Lliga Regionalista, que seria fundada l'any 1901 i que entre 1901 i 1905 participaria, junt amb els republicans, en el desbancament dels partits dinàstics en l'Ajuntament de Barcelona. A dins del museu, com ja hem comentat, Artur Bofill és designat director l'any 1893. El personatge de Bofill encaixa plenament amb els fundadors de la Institució Catalana d'Història Natural i és lògic que acabessin trobant-se tal com veurem més endavant. Bofill era un ric advocat, aficionat a l'òpera i aficionat a les ciències naturals, membre fundador de l'Associació Catalana d'Excursions Científiques, que és la predecessora del Centre Excursionista de Catalunya, i amb una fortuna suficient com per poder viatjar arreu d'Europa i del nord d'Àfrica recol·lectant espècimens per a les seves col·leccions. El mateix any que es conferia el càrrec de director a Bofill, es creava la Junta Tècnica del Museu de Ciències Naturales i Jardines Zoológico y Botánico.
Donada la falta de recursos, aquesta Junta mai tingut un poder executiu real, però sí que generava un informe on marcava el camí que havia de seguir el museu. I entre d'altres objectius, una de les missions del museu havia de ser la de donar a conèixer la flora, la fauna i la gea de la regió catalano-balear. Artur Bofill, a partir d'aquest moment, no perdria l'oportunitat de recalcar la importància de les col·leccions regionals per al museu. D'entre els membres d'aquesta junta tècnica, m'agradaria destacar, o com a mínim comentar, la presència del canonge Jaume Almera, la fotografia gran del costat d'Artur Bofill, Jaume Almera, que era el director del Museu de Geologia del Seminari Conciliar de Barcelona. I a més, era un amic i estret col·laborador de Bofill. De fet, publicaren diversos treballs científics junts. I Almera era un seguidor de la doctrina balmaciana. Això vol dir que practicava la ciència apologètica, tot defensant l'adequament de la història geològica al contingut del Gènesi. En el seu discurs d'ingrés a la RECAP, explicava que la seva predilecció per la geologia venia de que, d'entre les ciències naturals, és la que s'ocupa de les fases perquè ha passat la Tierra des que salió de les mans del creador fins a llegar a l'estat actual. En el plànol polític, Almera havia format part d'un grup de sacerdots molt vinculats a l'òrbita catalanista, es deien els Minyons, i eren joves seminaristes entre els quals es trobava també Jacint Verdaguer o Josep Torres i Bages. Llavors, el que estem veient aquí és que la triada ciència, catalanisme i religió es va repetint, va apareixent de manera constant, i és que el que s'està configurant en aquesta època és una xarxa social de naturalistes catalanistes i catòlics que arribarien a controlar la pràctica de les ciències naturals a la Catalunya de les primeres dècades del segle XX. Aquí la teniu representada gràficament, de manera somera, una mica simplificada. El Museu de Ciències Naturals, a baix a l'esquerra, hauria de convertir-se en un node fonamental d'aquesta xarxa. I, de fet, dins d'aquesta xarxa trobarem molts dels futurs donants del museu. Ara, si passem a comparar la composició dels donants i les donacions de l'època, de la primera època, de l'època eclèctica del museu, en aquesta època de transició, de 1892 a 1905, veurem que l'alta societat comença a retirar-se en favor de les classes mitjanes, passem d'un 30% a un 20%, i que en aquesta etapa augmenta sensiblement la proporció d'aportacions de caire regional. Però, curiosament, aquest augment no és a costa que redueixin les aportacions de caire colonial o exòtic, que són les més representatives d'una classe alta que està menys representada, sinó que l'augment de la regionalitat sembla estar relacionat amb la reducció de les aportacions no determinades. Aportació no determinada vol dir aquelles aportacions de les quals es desconeix la localitat, se'n desconeix l'origen. I això molt probablement guarda relació amb la preocupació del director d'Artur Bofill envers la correcta representació territorial de les col·leccions del museu. De fet, a l'arxiu podem trobar numerosos documents on Artur Bofill expressa la seva preocupació perquè la localitat dels objectes que arriben sigui el més acurada possible, ja que això dona un valor afegit a les troballes. Perdoneu. En les properes etapes veurem com moltes d'aquestes tendències, especialment la tendència cap a la regionalitat de les donacions, va en augment. Així que a partir de l'any 1906 entrem en un període de la història del museu que hem anomenat com el de la pàtria natural
En el context polític, en l'any 1905, republicans i lliguistes arriben a un consens de govern, anomenat la solidaritat municipal, i la solidaritat municipal comença a operar sota el lema higiene i cultura, i dins d'aquest esforç per promocionar la cultura de la ciutat, l'Ajuntament crea l'any 1906 una junta autònoma per a la gestió del Museu Martorell, i aquesta està dotada d'un pressupost que pot gestionar de manera independent, de manera autònoma. No? La Junta compta amb regidors de l'Ajuntament i amb experts provinents de la Universitat de Barcelona, de l'Institut Provincial, però també de les diferents associacions dedicades a l'estudi de la natura que hi ha a Barcelona en aquest moment. I és a través d'aquestes associacions, com molts dels representants de la xarxa que acabem de presentar d'aquesta ciència catòlica i conservadora, passen a formar part de l'òrgan de gestió del govern, de l'òrgan de gestió del Museu Martorell. És a dir, molts dels membres d'aquesta junta, especialment les figures mentores de la xarxa, passen a incorporar-se a la Junta de Ciències Naturals a partir de l'any 1906. Dins de la Junta trobarem, per exemple, us els dic d'esquerra a dreta, en Joan Cadavall, que és l'autor d'aquesta alegoria de la senyera de flors, amb la que hem començat el col·loqui, el canonge Almera, que és el director del Seminari Conciliar, el col·laborador de Bofill, el seu més avantatjat deixeble, el també canonge Norbert Isaguer, que tindria fins morir en l'any 1910 un paper fonamental en les polítiques de la Junta de Ciències, i un altre sacerdot, en Joaquim Maria de Barnola, era el professor d'Història Natural dels col·legis jesuïtes de la ciutat, que era on s'educaven totes les elites de la burgesia catalana del moment, o com a mínim una part important d'elles. Des de la Junta comencen una sèrie d'iniciatives per transmetre cap a la ciutadania la seva visió de les ciències naturals, que és una visió nacionalista, catòlica i també una visió utilitària i pragmàtica, molt en la línia del pensament de la burgesia conservadora de l'època. Diorames que representen la vida salvatge de les terres catalanes en estat proper al natural, la creació d'un herbari de Catalunya i més endavant la reproducció de la flora montserratina en el parc de la Ciutadella, la reproducció de dinosaures catalans, segons ells, d'abans del diluvi universal, un catàleg de roques comercialment explotables, la col·lecció petrogràfica, i altres campanyes que, com podeu veure, moltes d'elles succeiran fora dels murs del museu. És a dir, la Junta porta la ciència a fora del museu i l'exporta a tots els racons del parc de la Ciutadella. I la història d'aquesta conquesta extramurs és la que explicaran Oliver i Laura en el proper col·loqui d'aquest cicle. En quant a les col·leccions de l'interior del museu, la Junta aposta definitivament per enfatitzar la natura catalana. Si bé la composició de classes respecte al període anterior no varia substancialment, el que sí és digne de menció és el fort increment en el nombre de donants. Si mirem els donants de les dues primeres etapes, de l'etapa eclèctica i de l'etapa de transició, veiem que són uns 100. Quan entra la Junta de Ciències Naturals passem a tenir-ne el doble, uns 200. Però el més singular és el fort increment de les donacions que es quadrupliquen pràcticament. I com podeu veure en el gràfic, les entrades de tipus regional ja adquireixen, si en el període interior s'insinua que estan creixent, en aquest període ja han adquirit un clar protagonisme, tot desplaçant definitivament l'exotisme que fora tan característic de les fases inicials del museu. És a dir, increment de donants, increment d'aportacions i preponderància de les entrades de tipus regional. Aquest és l'efecte material que té la creació de la Junta de Ciències sobre el Museu Martorell. I això ho fa a través de diversos mecanismes.
Primerament, perquè la Junta fa una cerca activa de donants. En comptes d'esperar que aquests arribin al museu amb els seus objectes per donar, sabem, per exemple, que una molt bona part dels donants de la col·lecció petrogràfica, d'aquest catàleg de roques comercialment explotables del que he parlat, foren terratinents i propietaris de canteres que van ser contactats per membres de la Junta que els anaven a visitar i els demanaven que els donessin aquests blocs. No? Especialment l'encarregat de fer aquesta tasca era Norbert Fonisseguer. Com podeu veure, dintre de les aportacions regionals, la part que correspon als blocs petrogràfics és ben significativa, és la porció d'aquí a la blava d'aquí a la banda esquerra, i és pràcticament un 16%. Un 16% de donants, com a mínim un 16% de donants, activament buscats per la Junta. A més, la Junta rep un pressupost que, tot i que sigui limitat, permet comprar algunes peces i col·leccions d'interès i també permet pagar un petit grup de recol·lectors. De manera que, per primera vegada, les adquisicions per compra i per recol·lecció deixen de representar una part insignificant de les entrades. Fins al moment no passaven del 5% i pràcticament tot eren donacions. A partir d'aquesta època, a partir de l'acció de la Junta, les recol·leccions i les compres passen a representar un 25% de tot el que entra en el museu. Finalment, la Junta de Ciències es convertí en la definitiva porta d'entrada del catalanisme catòlic i científic cap al Museu de Ciències. Un procés que, com veurem, s'acabarà de consolidar a partir de 1917. Recordem que aquesta xarxa estava constituïda fonamentalment per aficionats, però molts cops aficionats amb una gran experiència. De manera que cada cop més membres afins a aquesta xarxa col·laboraven amb el museu, aportant els fruits de minucioses recol·leccions i enriquint les col·leccions regionals. És a dir, que les aportacions no només augmenten en nombre, sinó en qualitat. Molts cops el que es donen són col·leccions senceres ja classificades sistemàticament. Aquest aficionat expert és el model ideal de donant des del punt de vista dels gestors del museu, i en el futur moltes de les accions que emprendrà el museu en quant a difusió s'orientarà a reclutar i entrenar nous donants d'aquest tipus, nous donants recol·lectors. No? El perfil del públic que busca el museu, en certa forma, es restringeix. Entrem llavors en una fase de consolidació i professionalització que anirà des de 1916 fins al 1924. El progrés del Martorell sempre va anar lligat als moments àlgids del catalanisme polític i especialment de la seva branca més conservadora. No és d'estranyar llavors que fos durant l'era de la Mancomunitat que el model de ciència orientat cap a la nació del Martorell es consolidés. Durant la Mancomunitat s'arriba un màxim en la institucionalització de l'aparell cultural català, o si més no d'aquell que era fi a les forces polítiques del govern. Això inclou a la xarxa de naturalistes conservadors i molt especialment a la seva institució paradigmàtica, la Institució Catalana d'Història Natural, aquí en el centre del mapa. La Institució Catalana d'Història Natural, cap a l'any 1916, es converteix en una societat filial d'aquesta casa, de l'Institut d'Estudis Catalans, i per tant es converteix en una institució oficial. També a l'any 1916, l'ambient favorable entre l'Ajuntament de Barcelona i la Diputació permet la remodelació de la Junta de Ciències perquè aquesta sigui una junta mixta de l'Ajuntament i la Diputació, amb la possibilitat d'obtenir més competències i finançament. La Junta aprofita aquest influx per a professionalitzar, ampliar i modernitzar el Museu de Ciències Naturals. De manera que l'any 1917, una part del Castell dels Tres Dragons, que era l'antic restaurant de l'Exposició Universal de 1888, és cedit a la Junta de Ciències Naturals per ubicar-hi el Museu de Catalunya. Des d'aquell moment,
El Museu de Ciències Naturals queda constituït per dos edificis dins el Parc de la Ciutadella, el Martorell per una banda i el Museu de Catalunya per l'altra. Després, una mica més endavant, parlarem en detall de com estaven distribuïts els espais entre aquests dos edificis. I és en aquest període en què dos fets acaben de consolidar el Museu de Ciències Naturals com a bastió de la ciència catòlica i catalanista. Per una banda, la Institució Catalana d'Història Natural, ara institució oficial, va incorporar en totes les seves col·leccions de manera paulatina en el Museu de Catalunya, incrementant d'una manera enorme les col·leccions regionals del museu. En paral·lel, la Junta crea diverses places tècniques de conservadors i regents dins les noves seccions que està desenvolupant i moltes d'aquestes places seran otorgades o seran obtingudes per membres d'aquesta xarxa conservadora de naturalistes. D'aquesta manera, el Museu de Ciències Naturals es converteix en l'entitat professionalitzadora de tota aquesta xarxa d'aficionats de la qual venim parlant. En aquesta època, les estadístiques respecte a donants i donacions al museu apunten cap a aquesta professionalització que acabo d'esmentar. Si ens fixem, aquí tenim representats la composició de donants o de persones que van aportar objectes al museu en les quatre etapes a les que he fet menció, podem veure com les classes altes cada cop van ser més desplaçades per les mitges, que és on es troben la major part dels practicants d'història natural, i de manera molt significativa, en el gràfic petit, podem veure com per primera vegada entre la gent que porta material al museu, més del 50% de les persones són realment practicants, ja sigui aficionats o professionals, però són practicants de les ciències naturals. En quant a la composició d'aquestes aportacions, podem veure el triomf absolut de les aportacions de caire regional respecte a les de caire exòtic, que queden desplaçades. Eren molt importants al principi en la fundació del Martorell, representant un 30% de les entrades al museu, ara queden desplaçades a un 10%. I finalment, un altre argument a favor d'aquest caràcter professionalitzador de l'etapa és que la proporció entre donacions i recol·leccions s'iguala. És a dir, en totes les altres etapes, el pes fonamental de les aportacions al museu ve donat per donants. Ara ja tenim un equip de recol·lectors professionals que aporten pràcticament el 50% de les entrades al museu. Bueno, ja estem a punt d'acabar. Abans m'agradaria mencionar, no sé si ho he dit ja, que una cosa que crida l'atenció quan mires la composició social dels donants al museu, bueno, potser no sorprèn tant, és que les classes populars no hi són gens representades o hi són molt poc. Llavors, m'agradaria fer una petita menció al respecte. Cal tenir en compte que el moment que viu Barcelona durant aquestes etapes de desenvolupament és una forta conflictivitat social. La foto aquesta és d'una manifestació en favor dels presos de la Setmana Tràgica de 1909. La foto està feta l'any 1917 i està passant en el que ara és li diem Passeig Lluís Companys, és a dir, està al costat del Parc de la Ciutadella, està passant al costat del Martorell. I, de fet, la foto la tira en Josep Maria de Sagarra, l'escriptor, que és el germà de qui seria el director del museu després de l'Artur Bofill. Vull dir que tot aquest projecte que sembla que està ignorant a les classes populars o que sembla que no s'hi apropa gaire, en realitat està coexistint durant tot el temps amb aquestes tensions. Encara que el govern de la Solidaritat Municipal parlés de la instrucció i cultura com a via per a la reconciliació social i la pacificació de la classe obrera, ens és molt difícil trobar traces de cap mena d'iniciativa adreçada des del museu cap a les classes populars, que, com hem vist, semblava més preocupat en reclutar una nova generació de naturalistes d'entre les classes mitjanes. En un futur ens agradaria aprofundir en
les possibles relacions tant d'assimilació com de contestació que es poguessin haver generat entre els diferents sectors de les classes populars i el museu, que en el fons era un transmissor d'una hegemonia burguesa, però de moment no tenim gaire informació en aquest sentit. Ara, a manera de síntesi, veurem de quina forma tots aquests canvis, tota aquesta evolució del museu de la que hem parlat, es plasma, té una realitat física que es plasma a l'espai. I bàsicament començarem a veure com estaven distribuïts els espais des de la inauguració del museu fins a l'any 1917. Comencem l'any 1882 amb el llegat de Francesc Martorell, un col·leccionista eclèctic, que es col·loquen les seves col·leccions de zoologia, botànica i geologia en l'ala esquerra del museu i en l'ala dreta reserva per l'arqueologia i la numismàtica. Al centre van els fòssils. Ja de cara a l'any a preparar-se per l'exposició universal de 1888, ja la primera remodelació dels espais, s'aparta la numismàtica i l'arqueologia per deixar part de l'ala dreta a les col·leccions de botànica i geologia i la zoologia passa a ocupar tota l'ala esquerra. Cap al 1891, quan al final es decideix comprar la col·lecció Baron i destinar definitivament el museu a la història natural, les col·leccions de numismàtica i arqueologia es mouen cap a un altre museu, queda geologia i paleontologia a la banda dreta, zoologia a la banda esquerra i l'herbari de Montserrat el guarden a la planta superior, junt amb la biblioteca i les oficines. En el sòtan s'ubica un laboratori de taxidèrmia i un magatzem, i sembla que hi havia una petiteta segona planta on vivia el conserge. Es comencen a acumular col·leccions, es comencen a acumular objectes, i en el 1907 la Junta té diversos plans per al museu, nous projectes expositius, però que difícilment tenen cabuda per la falta d'espai. Per exemple, fan un diorama d'Isards del Pirineu, el col·loquen en el centre de l'ala de zoologia, però en els seus informes comenten que hi ha molts altres més diorames preparats per exposar, però que no estan entre el laboratori i el magatzem perquè no hi ha lloc on exposar-los. Compren la col·lecció Müller d'entomologia, una col·lecció molt important, 32.000 peces, i la tenen que ubicar provisionalment a la primera planta perquè tampoc tenen gaire lloc on col·locar-la. No? Aquests problemes d'espai trobarien una certa solució a partir del 1917, quan es dona a la Junta de Ciències l'espai del Museu de Catalunya. Llavors, en el Martorell queden ubicades la zoologia general, la geologia, la petrografia i la paleontologia, i també la malacologia, i en el Museu de Catalunya hi ha una sala central on es fa tot el display d'aquesta pàtria natural, d'aquesta natura catalana, la sala de la fauna catalana. També es crea una petita secció d'oceanografia, es col·loquen els herbaris i també es creen una sèrie d'espais nous que precisament són espais que serveixen per a l'entrenament d'aquestes noves generacions de naturalistes que el museu vol impulsar, que són els laboratoris. Es creen diferents laboratoris. I ara unes petites reflexions finals per acabar. La reconstrucció de les donacions, la posada en relleu de que els donants van fer la construcció de la col·lecció i, en definitiva, el museu, és possible perquè el Museu de Ciències Naturals de Barcelona ha conservat un arxiu i ha tingut cura d'ell. Aquest arxiu forma part del patrimoni, tant com els edificis del parc, que són inseparables de la història del museu. I quan parlem de patrimoni i conservació, hem de pensar en una concepció integral que eviti la desaparició física de la part patrimonial
però també del seu espai arquitectònic, que és el que li dona sentit. Ni les col·leccions són un patrimoni que on es pugui limitar amb hexàgon qualsevol lloc, per molt que tingui les condicions tècniques adequades, ni els edificis són purament contenidors que ara poden servir per una cosa i després per una altra. Tractar de desvincular els dos elements patrimonials és ignorar el potencial per explicar la història de la ciutat. I qualsevol intervenció de futur no pot respondre a improvisacions o interessos espuris. El que és la defensa del patrimoni científic de la ciutat i de la necessitat de reintegrar-lo activament als ciutadans. Moltes gràcies per la vostra atenció. Ara obrirem la discussió o les preguntes que hagin pogut sortir. Moltes gràcies, Ferran, per la teva presentació. No sé si algú té alguna pregunta per fer. Ha sorgit algun dubte? Mira. Una cosa molt concreta. Quan has posat la primera junta, hi ha un personatge que és totalment dissonant, no? Que és l'Odon de Wen. Sí. Pots explicar una miqueta què hi pintava l'Odon de Wen i una miqueta, perquè suposo que això hauria de generar un conflicte important. No? Sí, el va generar. L'Odon de Wen figuren a la junta perquè per al seu càrrec hi ha de figurar. L'Odon de Wen és el primer catedràtic d'Història Natural de la Universitat de Barcelona i llavors per càrrec li correspon estar-hi. I de fet, mentre hi és, col·labora activament, però tenim documents d'ell on expressa que precisament la seva visió de la natura no és una visió que es pugui copsar des de la representació estàtica en col·leccions posades dins de museus. Llavors, no està gaire d'acord amb la museística de la història natural i molt menys des del punt de vista ideològic amb tota aquesta visió catòlica, conservadora i una mica retrògrada de la ciència que tenen tots els seus altres companys. Al final, l'Odon de Wen acaba marxant perquè li surt una altra càtedra fora d'aquí. I bueno, sí, sens dubte és un personatge molt dissonant a la junta i jo crec que hi era perquè hi havia d'estar, no? Perquè per al seu càrrec era ineludible que formés part de la junta. Tenía una curiosidad, Ferran. ¿Cuán fuera de fase al respecto de los museos, de los grandes museos de ciencias europeos, estaba esta visión, digamos, de la museística en Cataluña en esos años? Yo ya comparando con los museos británicos, o que eso es otra historia, pero digamos, si esto lo pusieras en tiempo, ¿qué estaban haciendo otros museos de ciencias, digamos, centrales en Europa, incluso el Museo de Ciencias Naturales de Madrid? De Madrid. Pues nos falta una museología comparada en firme todavía para poder responder, pero lo que está claro es que, por ejemplo, en el Museo de Ciencias Naturales de Madrid, en ese momento, está siendo llevado por una serie de científicos que son los introductores del darwinismo en España, como Ignacio Bolívar. Y de hecho, hay una serie de... Son poquitos, pero hay una serie de enfrentamientos bastante curiosos entre los miembros de esta red de aquí de Cataluña y los miembros de la Real Sociedad Española de Ciencias Naturales que son afines a Ignacio Bolívar. Y de hecho, incluso se crean en Aragón, pero abrazando hacia los naturalistas de aquí de Cataluña, se crean redes e instituciones para ponerse de frente a la Real Sociedad Española de Historia Natural.
está la Sociedad Ibérica, Sociedad Ibérica de Historia Natural o algo así, la funda un jesuita, Longinos Navas, y este también es uno de los padres espirituales de todos estos naturalistas que luego se desenvuelven por el museo y hacen en ocasiones ataques muy duros contra todos aquellos científicos españoles que están defendiendo el transformismo, el evolucionismo. En cuanto a diferencias de display dentro del museo, de diferencias de exhibición, bueno, está claro que en un museo de 1910 en Inglaterra no creo que te pusieran una representación de monstruos antediluvianos, ¿no? Te harían una exposición de dinosaurios, pero le darían probablemente un sustrato distinto. En quina mesura aquest projecte de museu és antidarwinista? En termes explícits. Gens explícits. Dins del museu no són explícits. El museu passa de puntetes sobre el tema, bàsicament ignorant-lo. Els que sí que són explícits són alguns dels gestors del museu en àmbits diferents en els del museu. Per exemple, en Joaquim Maria de Barnola, director de la Institució Catalana d'Història Natural a partir de, em sembla que mitjans dels anys 10, fins i tot des del butlletí de la institució catalana, que tampoc és una obra apologètica, diguem, fa tota una sèrie de crítiques en el transformisme. Però des de dins del museu no hi ha un atac frontal, que nosaltres sabem. Com he dit abans, encara queden moltes sorpreses per descobrir, l'arxiu és molt gran i hi ha moltes coses que no hem vist, però que nosaltres sabem no hi ha una confrontació directa, més o menys, més aviat un evitar el debat. Vols dir que la tàctica és un ninguneo, simplement de... Sí, jo crec que sí, igual que el que passa o que el que sospitem que passa amb el conflicte social, mentre altres agents des de dins de les ciències estan promovent la pràctica científica entre les classes populars com a via, en el fons, d'assimilació, de desactivació de la violència social, dins de l'àmbit del museu no trobem cap iniciativa en aquest sentit. Sembla que... Bueno, ells van per una altra banda. Jo anava una mica en el sentit del que deia el John, no? Que jo m'imagino que la ideologia aquesta més nacionalista és més fàcil de veure, però la catòlica, igual en les col·leccions, és més difícil, més subtil, no? No sé si ho has pogut estudiar. Segur que és més subtil. De fet, el que sabem del seu posicionament i de la seva forta militància religiosa moltes vegades ens venen d'activitats que realitzen a fora del museu. I sí, segur que aquesta militància deixa un rastre més subtil, però si tothom, o diguem la part més representativa i més important i a més més activa de la Junta de Ciències són persones que fan obra apologètica, que fan llibres sobre el diluvi bíblic segons la geologia, d'alguna manera això ha de deixar un rastre, però sí, és difícil de veure. Queda encara molt per explorar. I fins a quin punt, això ho llenço així en general, fins a quin punt ara actualment aquestes col·leccions haurien, o com a mínim recollir, no dic per exposar-ho, no? Però com recollir aquests significats que van tenir els objectes en aquell moment, no? Perquè pues, ens diu alguna cosa també de la ciència d'aquell moment. Bé, jo m'ha sorprès una mica la xerrada perquè jo soc del Museu de Ciències i no conec aquesta vessant històrica, tot i que conec l'arxiu. Jo crec que no s'entén la història del Martorell sense vincular-la amb el zoològic, perquè hi ha moltíssim material del zoològic, zoològic, sí. Hi ha moltíssimes cartes entre els dos directors,
oferint material. Lo de les colònies a mi m'ha semblat que potser no hi ha tanta representació de material de, sí, de les colònies. No? Bueno, és cert. Entenc que no és una característica de la col·lecció o és que ja l'hem perdut pel camí, però em sembla que no. Jo també conec una mica l'arxiu. Que hi hagi coses que portés un ministre, no dic que no, eh? Ministre d'exteriors i tal, sí, però el volum de colònies no. L'únic és que a posteriori de l'època que tu has parlat sí que va haver unes expedicions a Guinea. Però això és posterior a l'època que tu has parlat. Sí. I també n'hi ha alguna al Pròxim Orient, una entomola que es diu Martínez de l'Escalera i tal. I anaven allà perquè eren colònies, però bueno, una mica per recollir fauna exòtica. No? Jo m'agradaria ressaltar una cosa que potser no ha quedat molt, molt ressaltada, és que aquesta època del museu és de les millors. O sigui, després ja va venir els anys 30 i dels 30 als 80 el museu pràcticament va conservar el material a dintre, tancat amb uns mobles i l'única cosa destacada és la biologia subterrània que va mantenir durant molts anys en Francesc Espanyol, però fora de l'activitat de Francesc Espanyol altres col·leccions no van tenir, bueno, els botànics també en Font i Quer, no? Dic que aquestes dècades que tu has treballat o les que tenim moltíssima col·lecció d'aquesta època i que l'esforç indubtable de la Junta, jo no coneixia tant aquesta vessant política i catòlica dels que formaven part de la Junta, jo els he treballat com a recol·lectors o donadors o compradors, perquè també hi ha molta relació o bastant amb botigues de taxidermia d'Europa. Es comprava bastanta fauna exòtica, trobien factures, com per veure què és, a veure la fauna del món com és, no? Pues tenir-la aquí també, no? I és l'època en la que els de la Junta i gent que els assessorava segurament, naturalistes, el que van fer és conèixer el territori. O sigui, ja, per exemple, no se sabien quins rèptils vivien a Catalunya i es van engegar a l'Atlas Herpetològic de Catalunya, no? I així també ho fem les roques i amb els fòssils, no? Per mi, jo, per lo que sé, és de les millors èpoques del museu. Segur. Com a mínim, després hi ha un buit llarguíssim que també dir-vos que mantenim aquestes col·leccions, no sabem en quin percentatge, però pensem que bastant alt. Com a mínim, ara tota la part que està documentada es pot comparar amb els llibres de registre que suposo que hauràs treballat o sí. Les cartes. I bueno, que allà està... Que hi ha moltes coses que no tenen lloc de recol·lecció. Que no tenen... Que tu ho has dit com procedència desconeguda, no? Mm-hmm. Que està per veure si hi ha etiquetes antigues o no. I també dic que va haver-hi moltíssimes publicacions d'aquesta època. Sí, moltes. Especialment a partir de... Després hi ha un buit, però en aquella època es van fer moltes notes i el grup va ser molt cohesionat, no? El nivell de l'exposició, no ho sé. Bueno, això que has dit de l'exposició quan ja estaven a Castell dels Tres Dragons sí que... Era una exposició com jo crec que pensada pel públic, no? Per mostrar l'escenografia, tota la fauna catalana, els diorames... Però bueno, destaca que era un col·lectiu que va treballar molt i que gràcies a ells després també va germinar doncs, les diferents branques de la zoologia, de la geologia. No? Però res, gràcies per la teva xerrada. De res. No, sens dubte, l'època de la segona Junta de Ciències... Sí, va ser una època de màxim esplendor del museu, amb moltes iniciatives passant al mateix temps, a més acompanyades amb recursos suficients per realitzar-les, perquè en algunes etapes anteriors iniciatives també molt ambicioses no s'havien pogut dur a terme, però sí, l'època de la segona Junta, especialment també en qüestions de popularització i amb aquest èmfasi i amb aquest voler crear una tradició de naturalistes pròpia de la regió i alimentar i fer que això creixés. Es van publicar, per exemple, molts manuals, es van fer cursos gratuïts enfocats a una... en principi eren públics per tothom, després les places eren molt restringides i en realitat s'acabaven seleccionant a la gent en funció de... que fossin estudiants de ciències, bueno, que tinguessin un potencial en convertir-se després en naturalistes, no? Però s'engegaven moltes iniciatives, un esforç molt gran per difondre les pràctiques i consolidar-les i impulsar-les, que assentar definitivament una tradició
de naturalistes a Catalunya, que era una cosa que volien fer la gent de la generació d'en Cadavall i d'Almera i tal, i que fins a aquest moment no s'havia pogut realitzar, no? Sí, bueno, gràcies per la xerrada, que m'ha agradat molt, i volia dir, bueno, comentar dues coses. Una, potser que si ens pots explicar una mica més com ho fas, no? O sigui, perquè aquí clar, has posat tota una sèrie, una recerca amb unes gràfiques i un d'allò, però clar, això sospito que darrere hi ha com molta feina, no? I bueno, alguna cosa més del procediment, no? Que fas servir per arribar a aquestes conclusions o fer aquestes... I si pots o vols, bueno, o creus oportú, explicar algun cas que t'hagi sorprès per alguna raó especial, un cas més específic, si vols, bueno, vale. És una idea. I després lligar una mica amb això que deia la Laura, no? que de fet aquest cicle està pensat, jo crec, no? Corregiu-me els organitzadors si no és així, també per reflexionar sobre el Martorell avui, no? Llavors, que com està el Martorell? Vull dir, vaig a fer la pregunta, no? O sigui, què hi ha d'això? Potser és llàstima que el Pepe no hagi pogut venir, no? Que potser també li podem preguntar amb ell a la propera xerrada, o algú que hi hagi del museu així. Quina és la situació? Treballeu? Vale, pues això, no? Una mica perquè... Era una mica també la idea de treure aquests temes perquè sí que pensem que reflexionar en aquests temes sobre el passat ens agradaria que servís també per reflexionar sobre el present, no? del museu ara mateix. No? Llavors, bueno, això ho llenço a la sala, diem, no? T'ho pregunto a tu. La metodologia que fem servir... es diu prosopografia col·lectiva. És a dir, es tracta de que en comptes d'agafar un personatge molt conegut i fer-ne una biografia molt completa, tractem d'obtenir informació agafant molts personatges poc coneguts o diguem amb biografies heterogènies, per exemple, d'un personatge com Joan Cadavall. Sabem moltes coses, però d'un donant ocasional... que resulta que era un senyor que era el fundador dels banys Sant Sebastià de la Barceloneta, en sabem molt poc, però encara podem trobar algunes peces d'informació sobre ell, sobre un altre, al final tenim una base de dades amb, no sé si avui en dia ja seran uns 800 personatges. Quan posem en comú la informació que tenim sobre ells, podem llançar diferents preguntes a la base de dades. L'extreure'n la composició de classes i el percentatge de les localitats de les donacions és només un principi, però quan la base de dades està més completa i està més desenvolupada es poden fer preguntes també més complexes. I el que tenim és això, el que se'n diu una base de dades relacional, on es creuen informacions biogràfiques dels personatges. Per exemple, amb esdeveniments, tenim un bloc de la base de dades que són esdeveniments que poden ser notícies del diari o poden ser una entrada en l'arxiu del museu o inclús una fotografia. I aquests esdeveniments els relacionem amb tots els personatges que participen de l'esdeveniment i amb totes les institucions que participen de l'esdeveniment. Llavors tu, si entres per la banda de personatges, pots trobar tots els esdeveniments en els quals aquest personatge està relacionat i tots els personatges que relacionen amb ell. Així vas creant, vas modulant, no? Vas creant, vas identificant i desxifrant tota aquesta xarxa, no? I després pots fer-ne una representació gràfica doncs, per més claredat, no? Sería interesante saber la producción de este grupo y del museo. Es decir, si ellos tenían órganos propios, digamos, de comunicación científica, si iban a los congresos, qué llevaban a los congresos, si publicaban en otras revistas, qué defendían. Esto yo creo que ahí sí que el trasunto ideológico seguro que sale fuerte. Y tenían muchos...
Como bien ha dicho ella, el museo publicó mucho durante esa época, pero luego la Institución Catalana de Historia Natural también tenía su boletín periódico y sus iba editando sus libros. Y sí, eran una comunidad muy activa que asistía a congresos. Muchos de ellos estaban en la Société Géologique de France y en muchas otras europeas. Bueno, es todo un campo para investigar, ¿eh? Hay mucho que ver de cómo interactuaban y de cómo se presentaban en estos congresos. Sí, a veces, ya te digo, formaban también sus congresos de oposición política y solo iban los de un lado y los del otro. Un congreso organizado por esta Sociedad Ibérica, el primero que montaron, si no me equivoco, hacia los años 10, consiguieron que se movilizaran hacia Zaragoza más naturalistas de los que fueron dos semanas o una semana después al Congreso de la Real Sociedad en Madrid. O sea, les hicieron una auténtica oposición política y una auténtica competencia, ¿no? Otras veces compartían espacios y, por ejemplo, me acuerdo de Joaquín María de Barnola reseñando un encuentro, no sé si en Madrid o en Sevilla, no recuerdo, donde decía, por ejemplo, que tal señor se dejaba llevar por unos excesos transformistas que le llevan a decir tonterías, o que tal otro, el alcalde de Sevilla, que era un político conservador, pero era uno de los introductores del darwinismo y era el director del Museo de Ciencias Naturales de Sevilla, había presentado una ponencia y ese Joaquín María de Barnola contaba que era aburrida hasta la náusea, con unas ideas totalmente pasadas de moda y, bueno, excesos transformistas y darwinistas por todos los lados. Incluso llegaba a comentar que Ramón y Cajal era un muy buen científico, pero cuando se ponía a filosofar perdía un poco el hilo y no sabía muy bien de qué estaba hablando. Así que sí, sí, se daban caña, pero hay que profundizar en ese tema. La verdad, no hay mucho investigado. Molt bé. L'Oliver. Lo que me ha costado mucho es este método con todas estas gráficas, porque lo que resulta es una narrativa, bueno, muy interesante, muy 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 precisa, muy convincente también de los primeros cuatro décadas, ¿no? del Museo Martorell. Muy bien hecho. Lo que no has comentado mucho es la museografía. ¿Cómo se exponía los objetos de historia natural, etcétera? Hemos visto un diorama en tus diapositivas, lo de los ibexes. Sí, eran de chamois. Chamois, sí. Y bueno, eso fue, como sabes, muy a la moda, estos dioramas. Sí. Mostrar estos animales en su entorno natural, ¿no? Sí. Muchas veces con otras especies, otros animales. Sí. También una comunidad, no solo un animal, pero muchos, cómo viven juntos, cómo se comportan, es todo un poco. Un prólogo a la etnología, quizás que viene unos dos, tres décadas después. Bueno, ¿qué sabemos sobre la museografía del Martorell en estas primeras décadas? ¿Cómo ha cambiado? Y es probablemente, bueno, muy parecido a lo que se exhibía en otros museos en este tiempo, ¿o hay algo particular, por ejemplo, con respecto a la fauna catalana? Falta Pepe aquí. no te puedo contestar esa pregunta todavía. No necesito ahondar más en,
en el campo de la museografía concreta del museo y compararla con otros museos provinciales europeos, que es un trabajo que todavía no hemos hecho, pero que sin duda nos vamos a poner con ello. Sí. De momento no te puedo contestar. Per exemple, jo recordo ara, a l'entrada hi havia del Museu Martorell, el que era geologia, quan hi havia una estructura on explicava els volcans de Lot. Sí, sí. Això és d'aquesta època? Una excursió, jo la veia molt antiga, quan jo era jovenet i anava. No? Quan és això? Forma part d'aquesta reconstrucció nacional? Sí, això segur. Sí. I no saps si això es va fent aquí? És molt antic. No recordo de quan és la reproducció, l'explicació aquesta dels volcans d'Olot que hi havia a l'entrada. Sabeu vosaltres? Ja, però que potser en aquell moment era molt innovador, això, no? Vull dir que ara em sembla que era molt, que és molt clàssic i tal. I de fet els de Londres i París, l'objectiu inicial que els hi trobem és més que defensar un territori local, unes col·leccions regionals i tal, és més mostrar la glòria d'un gran imperi que té el potencial d'enviar expedicions científiques enormes a l'altra punta del món i portar les coses més rares que trobin. Tenen el potencial per enviar-los i, a més, tenen terres i colònies i conquestes per tot arreu, de manera que poden mostrar la riquesa enorme que té el seu imperi, no? Sí, això segur. I de fet el Martorell sempre, tot i aquesta preeminència de col·leccions regionals, sempre va tenir una porta oberta per a les coses exòtiques, estranyes, perquè al final és el que atreu al públic. O sigui, el públic general està més interessat en veure un goril·la enorme o l'esquelet d'una balena que doncs, totes les col·leccions de roques portades de Montserrat o la reproducció de la flora montserratina, no? Que és una cosa que la tenen, és molt important per al valor que li donen aquests naturalistes, però igual algú que vol anar a veure algú que el sorprengui. Per això sempre es tractava de mantenir aquest equilibri entre un equilibri evidentment vençut cap a lo regional, val? Però en el quadre expositiu sempre mostrar alguna cosa que cridés l'atenció del públic, que sorprengués, no? Que no fos comú. Sí, a mi m'ha interessat molt tot el que has dit. Hi ha un element en especial sobre el que et volia ara fer uns comentaris, i és el concepte de donació, donant i donació. A mi m'ha semblat això absolutament fonamental per tal d'entendre el procés de construcció d'una nació. La nació catalana, finals del XIX, però sobretot els primers 25 anys del segle XX. Jo el que et volia demanar és si esteu fent també una reflexió al voltant del concepte de mecenatge.
Mecenatge, sí. Des d'una perspectiva de present i una reflexió també d'aquest concepte en el context històric del que estem parlant. I ara el que volia fer a banda d'això és un comentari sobre la qüestió de la donació, dels donants i del mètode prosopogràfic que esteu utilitzant, que em sembla que és absolutament essencial per a conèixer i entendre aquesta construcció de la nació catalana de la que estic parlant. Estava pensant, mentre tu feies la conferència, en com es construeixen altres àmbits de que serveixen d'un costat per a la legitimació d'un grup social com la burgesia catalana CCC, que tu expliques en la teva xerrada, i estava pensant en el món dels hospitals, en el món de la medicina, de la Barcelona, de la Catalunya d'aquest període, que és un, i bueno, posem per exemple el cas d'aquesta casa, no? L'Hospital de Santa Creu, que en aquest període se'n va cap a Sant Pau. És un hospital de ciutadans, però és un hospital fonamentalment de ciutadans burgesos, que no només fan deixes, al més pur estil d'una tradició renaixentista i que arriba des d'aquella època fins al segle XIX, sinó que també és un procés de demostració d'una legitimació social, religiosa, respecte a unes classes populars que són les que inunden les sales d'aquest hospital i després del Lleidal, no? I no només estic parlant de la gran donació de Pau Gil, estic parlant de cadascun dels pavellons, dels equipaments de cadascun dels pavellons, dels diferents serveis de l'Hospital de Sant Pau. Estic convençut de que el treball, jo l'he pegat alguna volta això, però estic convençut de que noms que jo en trobo apareixen en les teves bases de dades. T'ho puc assegurar. De fet, ara mateix estava pensant en una persona amb la que ens hem topat, de la qual no coneixem pràcticament res, excepte que va finançar un dels pavellons de Sant Pau. O sigui que... Sí, va finançar un dels pavellons de Sant Pau i no recordo el tipus de donació que va fer en el Marc Torell, però també era un... Això respon a una ideologia, evidentment, no? Sí, tipus mecenatge total, sí. I sobre el concepte aquest de mecenatge, des del present, esteu fent alguna reflexió o això tot et provoca alguna reflexió? Perquè avui dia torna a aparèixer amb força en un context de crisi d'estat, de l'estat maniqueo del concepte de subvenció, inversió, etc. No sé si... No tinc resposta, jo per això sap greu al fons, però no he fet cap reflexió al respecte. Me l'apunto. Molt bé, doncs si ningú més té alguna pregunta ho donarem per tancat i us esperem, això sí, a la propera sessió, que serà el dia 15 de gener, a la tornada de les vacances de Nadal. I en aquest cas serà del parc. Sortirem del museu i ens quedarem en el parc i, bueno, i animeu a la gent a venir i ja està.